cares conegudes, sobretot de Hollywood, rostres d'alguns dels personatges més famosos del moment en format retrat, a càrrec del pintor guinardorenc José Luis Escardó. A mi el que m'agrada és la, la realitat, o sigui, no... no, no eh, pel retrat eh, es pot fer de moltes maneres, però jo penso que una de les coses, i justament no són fàcils, és pues, que sigui realisme. Formen part de la mostra subjectes al Centre Cívic Guinardó. Trobar les llums, en trobar doncs, uns colors atractius i, i, bueno, i un format el més perfecte possible. Un conjunt de pintures on s'hi fan presents la llum, el color o altres característic de l'autor. Lo important és que bueno, que vagin a buscar doncs, un semblant molt, molt atractiu, molt, molt, molt igual, i que, i que també pues, eh, vessis l'obra i sàpigues de quin pintor és. Darrere d'aquests retrats hi ha un home que ha dedicat la vida a la pintura. Comença a estudiar belles arts quan descobreix els quadres d'un pintor que els guardava al restaurant del seu pare. Després perfecciona l'estil amb diferents mestres pintors. Des de llavors pues, eh, em vaig dedicar una mica a procurar pues, guanyar-me la vida amb alguna cosa, i com que la pintura no era encara adequada, Pues, eh, va, va estar una mica aparcada durant uns anys, no? Però mai l'he deixat, perquè tenies que guanyar-te la vida, però l'afició també et... De, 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 en planava. Ara que ja pot dedicar-s'hi plenament, passa hores treballant a l'estudi que té el garatge de casa, millorant la tècnica intentant que cada cop siguin més expressius i més reals, fet que li ha servit per explicar tenir més encàrrecs i exposicions. La pintura rural.